El jutge decreta presó provisional sense fiança per l'acusat del doble crim de Manacor. Segons ha pogut confirmar Ivetres Notícies, es tracta d'una mesura de caràcter cautelar. Bon dia. De fet, l'home continua ingressat a la unitat psiquiàtrica de Son Espasa. Se n'espera que el jutge li pugui prendre declaració formal. Continuem molt pendents d'aquest cas que ha sacsejat el poble de Manacor i també d'altres notícies que marquen el desenvolupament d'aquesta jornada 3 de maig. Sumaris i començam. Són imatges dels minuts de silenci fets ahir a Mallorca per mostrar el condol per les dues víctimes del doble crim de Manacor davant d'aquest Ajuntament i la seu del Consell de Mallorca. Veïnats, familiars i amics han participat en aquesta concentració de condemna pel doble homicidi. Augmenten els casos d'assetjament escolar a les Balears, superen el centenar en un sol curs, segons les darreres dades de l'Institut per la Convivència Escolar, Convivèxit. La incidència més gran es dona entre alumnes de secundària. Ahir era el Dia Internacional contra l'Assetjament Escolar. Un estudi assegura que viatjar des de les illes surt cada vegada més car. Segons la consultora Mabrian, totes les aerolínies apugen preus, especialment les de baix cost. Volar des de les Balears, en Ryanair, EasyJet o Vueling costa un 18% més de mitjana que l'any passat. La destinació que més s'encareix és el Regne Unit. Als esports ha arribat l'hora de les Illes Balears Palma Futsal, que vol tornar a conquerir Europa. L'equip de Vadillo s'enfronta al Benfica a la semifinal de la Final Four de la Lliga de Campions que es disputa a Armènia. El partit és a les 5 i el podreu veure en directe a IB3 Televisió. L'objectiu del Palma no és només guanyar avui, sinó tornar a aixecar diumenge el trofeu de campió. Pugen les temperatures, Xesca Cifra. Bon dia, sí, a les portes del cap de setmana, amb una situació tranquil·la per començar. Avui encara amb vent que bufa de llevaig i tenim vent que és moderat. I això fa que encara tinguem molts redols de maror al sector sud de les illes. De moment, amb un temps de cel destapat per començar. Mireu les imatges del satèl·lit Meteosat de just avui a primera hora. I podem observar com, de moment, la situació era de cel destapat a primeres hores al sector de les illes, però amb l'arribada de pinzellades de núvols alts al sector d'Eivissa i de Formentera, de núvols prims, que deixaran el cel i, de fet, deixen ara el cel una mica enterbolit. Obrim ara la finestra i anem a un parell de punts de contacte per veure com ho tenim en directe. És la càmera en directe des de Formentera. El cel està, com veus, mig enterbolit, amb una temperatura que és de 15 graus i el vent que bufa de llavors, amb un 90% d'humitat. De Formentera anem ara a Eivissa, perquè també trobem aquesta situació de cel una mica enterbolit. Veiem aquests núvols prims arribant al sector del sud de les illes, el satèl·lit Meteosat. 13 graus, 70% d'humitat i també vent que és de llavors. Ha arribat aquestes darreres hores encara als 60-70 km per hora. A Mancor de la Vall, a Mallorca, el cel més blau que la resta, que el sud de les illes. 13 graus ara, 70% d'humitat i també el vent que bufa del sud-oest. I anem ara a Menorca perquè també trobem el cel ben blau ara mateix. És a la costa est de l'illa, des d'aquí a la Torret, 14 graus de temperatura, la humitat és del 82%. Hem de continuar així, amb aquesta mateixa tendència de cel gairebé destapat i amb pinzellades de núvols a Eivissa i a Formentera, en temperatures màximes que pugen avui entre els 22 i 23 graus, sobretot a punts de l'est i també del nord-est de cada illa. A Mallorca també tindrem el cel destapat en qualque núvol prim, així com vagi avançant el dia, en temperatures màximes que sobretot s'enfilen cap al sector del nord, en 23 o 24 graus, i a Menorca també avui tindrem el cel destapat amb una temperatura al voltant dels 20 a 21. Vent sempre entre llevaig i ponent i en qualque cop moderat a la mà, encara en redols de maror. I les portes d'aquest cap de setmana, que estarà dominat sobretot per la bonança i per les temperatures una mica més altes. Ara, moment per veure com està el trànsit en les càmeres de la DGT. Començam amb la càmera situada a l'autovia d'Inca a l'altura dels accessos a Santa Maria. Veïn la circulació en sentit Inca a la dreta de les imatges i els vehicles en trànsit cap a Palma a l'esquerra. En els dos sentits, el trànsit és tranquil i els vehicles poden circular en total fluïdesa. Continuem amb un altre punt del trànsit a l'autovia d'Inca, però just a l'altura amb el pont d'Inca Nou en sentit Palma. En aquest punt tampoc no registren problemes en la circulació i els desplaçaments s'efectuen en total normalitat.
Continuam amb la càmera situada a la via de cintura a l'altura del cementiri de Sant Valentí a la dreta de les imatges. No hi ha problemes de trànsit tampoc, els vehicles poden circular de manera intensa però sense patir retencions. Entrem ara a l'autovia d'Andratx en sentit cap a aquesta població de Ponent i veient la càmera ubicada a l'altura de Sant Agustí, Gènova, just a les afores de Palma. En aquest punt la circulació va en creixement, però com veus, cap problema de trànsit. I acabam amb les imatges de la càmera situada a l'autovia de Llucmajor a l'altura del polígon de Sant Malferit de Palma. Són els accessos de la MA-D9 a la ciutat. Aquí es repeteix un poc la tònica que han pogut veure les altres carreteres, normalitat en els desplaçaments i trànsit un poc més lent en algun dels accessos per entrar a Palma.